La idea de muntar tota aquesta instal·lació sonora, que és Orquestrònia, ve de la necessitat de muntar material sonor per adults. Porto molt de temps, diguéssim, des del 2014 més o menys, muntant material de joc infantil i ara ja tenia una necessitat de fer una mica de canvi i buscar aquestes edats joves, adults, per enganxar-los també al món del joc i de l'entreteniment i de l'experimentació, sigui amb el material que sigui. Per mi la música és un espai i el so és un espai d'experimentació i de creixement. Llavors vaig pensar que era una bona idea muntar una instal·lació sonora per poder enganxar aquest públic més jove al món del joc. Clar, som un túmul de 6 metres. Llavors va haver de venir una grua, pujar-los, treure-ho tot, fer-ho amunt i baixar-ho 10 metres. Que fort, no? Això sona bé, I ara és de tocar. Oh! I vols escoltar-te? No, sempre m'ha interessat molt el món del so, sí que he trastejat molts sintetitzadors i música electrònica i he fet els meus experiments amb micròfons i més experimental, però així treballat com a tal per una instal·lació, per un muntatge sonor o un espectacle, com a tal no. L'any passat sí que ja vaig començar a moure aquest material i vam fer algunes proves en estudi, vam fer algun concert també amb el material com a espectacle, no com a instal·lació interactiva, però anterior a l'any passat professionalment no havia fet res en aquest aspecte. A veure, tu sola? Mira. Doncs bé, a veure, aquesta instal·lació té diferents valors en si mateixa, no? Una és que el material amb el que està construït és totalment reciclat. Vull dir, totes les estructures estan fetes amb material reciclat, recuperat. Clar, això li dona un valor extra. Una cosa és l'experimentació, el viatge que tu puguis dur a través del so, però també tots aquests instruments estan fets amb material recuperat. Doncs ara, tirant del fil de l'experimentació sonora, aquesta instal·lació està dins de la companyia La Cresta. Jo fins ara sempre havia fet tots els projectes dins de la companyia El Pájaro Jocs, que són més jocs de fusta, infantils, i aquest projecte al ser totalment diferent a el que portava fent fins ara d'estètica i de concepte, he muntat una companyia nova. Llavors, amb aquesta companyia estem muntant ara una nova instal·lació que es dirà Anacronia, i és una instal·lació basada en un imaginari d'uns documents trobats d'un alquimista que ha fet tots uns invents i uns artefactes relacionats amb el so i el temps. Llavors presentem unes màquines que hem trobat, que ens basem en aquests documents i aquests artefactes dissenyats dins d'aquest compendi del temps i del so,
i llavors muntem aquesta instal·lació nova també com una instal·lació oberta experimental, però són més sintetitzadors, on tu podràs anar fent sons i apretant botons i palanques i tot plegat, però també podràs modular el so. És com si estiguessis movent sintetitzadors dins de tot d'un imaginari d'un projecte com de viatge en el temps, una cosa així. Encara queden un parell d'anys segurament per presentar aquesta proposta perquè tampoc vull córrer i vull investigar profundament amb el tema, vull dir que va per més endavant. Hola. Una part de la vida era més difícil i l'altra llavors doncs